Arriba una altra part del programa molt important que ens encanta, que ja la setmana passada, que va ser el primer de l'any, vam tindre per aquí el Mike i vam parlar de moltes coses molt interessants. I tant. Bona nit, Mike. Bona nit, Manel. Bona nit a tots els que ens veieu després de YouTube i bona nit a DJs de Lleida i a tota la gent que ens veu des de Lleida. Com va tot? Bé? Molt bé, aquí estem, doncs mira, amb el fred de Lleida, la boira de Lleida, una mica de tot. I tant. Bueno, però bé, estem molt contents, estem a casa aquí, és un bon amb lloc, bona temperatura. És un lloc guai. I bueno, l'altre dia vam parlar del Max Mix a seques, que per cert encara el tinc per aquí. Sí. El Max Mix, el croma. El primer, el de març del 85. Exacte. I avui, si et sembla bé, parlarem del germà gran, o una mica més gran, que és el Max Mix 2. Exactament. Que també el tinc per aquí, Mike. També? Sí, mira, jo tinc també l'edició Picture Disc, que és aquesta. Mira. També. A veure, espera, que tu i jo sempre tenim la batalla aquesta. Aquí està el Picture Disc. Jo el tinc, jo també. Molt bé. I també, i el vinil, que des de luego el vinil per a mi és una meravella, perquè a part de que de la portada, que ja vam parlar l'altre dia de qui va fer la portada i tot, tenim, com no, la part de dins, bueno, que aquí s'ha quedat el vinil, que també era molt... Amb fotos i superxula, sí. La veritat és que hi és un famoses corbates de piano, que tothom, quines corbates més xules! Jo en aquella època portava uns tirants amb calaveres aquí. Ah, sí? Que era bastant típic amb mi. O sigui, que la gent ja esperava que sempre anés amb els tirants. Cridava l'atenció, sí. Bueno, el concurs de DJs que van compartir, que tu estaves per allà de jutge, ja portava aquests tirants. Sí. Però és una altra època. Home, tu ja eres un personatge d'aquella època, no és ara, ja ho eres abans, Al març del 1985 va sortir el primer Max Mix, com va comentar el divendres passat, però és que al setembre del mateix any, del 85, va sortir al mercat el Max Mix 2. Per tant, vol dir que el vaig estar gravant el mes anterior, a l'agost. I vosaltres sabeu la calor que fa a l'agost a Barcelona? I la xafogor? Va ser terrible. Vaig gravar al magatzem de discos de Max Music, que en aquell moment era un segell discogràfic molt petit, mig de caixes de cartró, mig de vinils, i passant una calor espectacular, amb roba interior, passant-ho fatal. Però va ser molt interessant, perquè va ser la continuació del primer Max Mix i allà, doncs, diríem que jo ja vaig començar a deixar-me anar, no? Ja va començar a sorgir un Mike Platines més de veritat, més autèntic. Tenies més confiança, potser, amb tu. Sí, també em van dir, ja pots fer els efectes que vulguis, perquè el primer Max Mix, el segell em va dir, guarda't idees, no facis masses virgueries, i jo vaig cometre l'error de fer cas. Mentre que el Max Mix 2 ja em van dir, fes el que vulguis, vaig dir, bien, no? I era molt de l'estil del primer Max Mix, però es van afegir tota una sèrie d'elements importants. La primera cosa és que a l'equip de gravació, a part d'una taula, que aquesta vegada va ser una taula Eclair, 2 plats i un Revox, es va afegir un element molt important que van ser 2 equalitzadors, que quan jo els vaig demanar a la marca Eclair, necessito 2 equalitzadors, i em van dir, i per què vols tu 2 equalitzadors? És prou amb un? Dic, no, perquè com que el mesclador té punts d'inserció, jo puc insertar un equalitzador per un plat i un altre per l'altre plat, i puc equalitzar de manera molt precisa cada disc separadament, no? Això per aquella època era tota una evolució, perquè és com es treballa una producció de música. Clar, a l'època els DJs no ho feia ningú, això. Ningú, i ningú és ningú. Jo sempre he dit que sóc un friqui de la tecnologia, dels aparatitos i tot això, i sempre he intentat anar un pas més endavant, no? I deia, doncs mira, així podré ser més precís a l'hora de treballar, no? I el secret, hi ha gent que diu, molta gent diu que per l'època històrica el Max Mix 2 sona especialment bé. És un comentari molt habitual de molta gent. Doncs el secret
és aquest. El secret és tenir un equalitzador separat per cada plat i poder ser molt exacte a l'hora d'equalitzar cada cançó. Jo, fent un petit incís, que saps que m'agrada tallar-te de tant en tant sols, jo crec que la gent que encara no hagi sentit el Max Mix 2 se l'ha d'escoltar perquè, sobretot, per poder gaudir de l'estèreo. Perquè és un megamix que quan vulguis testejar un equip, el millor disc que pots fer anar és el Max Mix 2. Tu no saps la quantitat de gent que m'ha dit aquesta frase que tu acabes de dir. Clar. Jo l'utilitzo per testejar els equips. Durant dècades, molta gent m'ha dit això. És curiós, eh? Tant pels efectes que té, com després també amb lo del Silver Pozzoli, allò que fa d'un costat a l'altre i tal. Bueno, no cal que t'ho digui tu. Aquest és un dels efectes que jo vaig inaugurar, que és el tema del hard pan. El hard pan, que és els panorames immediats d'un cantó a l'altre, d'un cantó a l'altre a l'estèreo, d'aquests que són molt impactants per la persona que escolta. Vaig introduir també els talls, però amb seqüències de mesurar la cinta a trossets i fer un tall, i després varien les velocitats. Coses d'aquestes que són bogeries que feia jo a l'època. Jo pensava una seqüència al cap i com que no tenia sampler, insisteixo, no tenia sampler, està fet únicament tallant i enganxant trossets de cinta, això és un detall molt important. Hi ha gent que a data d'avui m'ho discuteix. Jo he trobat gent a internet que em diu no, és impossible que tu fessis això només tallant cinta. Em diuen, és impossible. En aquella època hi havia samplers ja? Hi havia samplers, inclús jo vaig tenir una conversa... Hem parlat algun dia. Recordo que vaig tenir una conversa amb el Ricard Campoy que, hòstia, un Emulator 2 estaria bé... I ell em va dir, he localitzat un estudi de gravació a Sabadell pel Max Mix 2, si vols lloguem unes hores d'estudi que tenen un emulator, tenen un sampler, i tu pots fer els efectes allà, gravar aquell tros, i paguem les hores d'estudi que calgui, lloguem aquelles hores per poder-ho fer. I jo li vaig contestar, no et preocupis, que tinc pensada una cosa, que aconseguiré un efecte virtualment igual a si tingués sampler, sense tenir sampler. I em va dir, i això com ho faràs? Ja ho veuràs. I efectivament, el tros del principi del do-de-do-de-di, do-de-do-de-do-de-dos, això està fet variant les velocitats de gravació, primer una taula, amb totes les possibilitats, i dir, bueno, si vull fer do-de-do-de-di, m'entens? Pues agafar i veure, més 4, més 8 de velocitat, menys 4, m'explico? I agafar tota la combinació fins a fer una espècie de melodia només variant velocitats i tallant i enganxant trossos de cintes. És un trabajo de chinos, com es diu habitualment, però una de les coses que jo personalment li trobo mèrit, Mike, és que a l'època ja hi havia gent que començava a fer cosetes d'aquestes, però jo recordo que el problema que tenien normalment és que no era exacte el ritme. La precisió. I es notava... I amb el Max Mix és que és perfecte. Clar, perquè el secret, que és una cosa també... Home, no és que l'inventé jo, suposo que algú ho hauria inventat, però a mi ningú ho va explicar com però vaig deduir, vaig arribar a la conclusió de que si tu volies precisió, t'havies de recolzar les matemàtiques. T'havies de mesurar els trossos de cinta i dir 4,5, clic, marco, tallo, 4,5, 4 mil·límetres i mig exactes, l'altre, 4,5, 4,5... Clar, si tu talles clavat tot a 4,5, sona perfecte, m'entens o no? Sí. Jo sempre he treballat molt amb la lògica, matemàtica, sempre és una constant la meva forma de treballar. Després, una altra cosa també que va passar en aquest disc és que la portada va evolucionar cap a un tipus de dibuix no tan còmic, sinó més madur, un tipus de... Segueix sent un dibuix tipus còmic, però és més, no tant de riure, de ridiculitzar, sinó més estilós, amb més classe, més elegant. Perquè cal dir que igual, quants discos havien venut ja del Max Mix? Sí. Del primer, crec que unes 280.000, més de 200.000 còpies segur. Vull dir que ja es considerava una cosa bastant important. Sí, home, clar. Això dic que imagino que també la influència de donar un pas més tant a la portada com al Megamix devia ser... Clar, és que en tot es va voler millorar, no? I realment es va millorar en tot. Pensa que el Max Mix 2 va tenir unes ventes totals de quasi 1 milió de còpies, quasi 1 milió, 900 i
Es va quedar a molt poc del milió. En físic. Cal destacar que és en físic. En físic, sí, còpies físiques. Parlem de vinil, CDs i després una reedició en CD, etc. No? Però clar, és un disc, el més important és que és el que va començar a definir ja seriosament l'estil de Megamix espanyol, que es va acabar de perfilar en el meu tercer disc posterior, que va ser el Más Mix que Nunca, que allà ja hi havia sampler, però el que és més important entendre és que va representar un canvi de... Ja, un disc que ja es ven quasi 1 milió de còpies, és que el té a casa molta gent i que l'ha escoltat molta gent. És a dir, que milions de persones l'han escoltat i, per tant, ha influenciat literalment en la vida de milions de persones. I el que jo vaig comentar divendres passat, que el concepte que hi havia del que era el DJ va canviar a partir del Max Mix 1 i sobretot a partir del Max Mix 2, que és el que va tenir més difusió. I la gent del carrer, el consumidor normal, la gent que ho escolta a la ràdio, el que el compra, va pensar, conscient o inconscientment, a vegades és subliminal, un DJ és capaç de fer això? O sigui que un DJ no únicament posa un disc darrere l'altre, sinó que pot ser creatiu. Dit d'una altra manera, un DJ és un artista. I te dic més, no sé si ho anaves a dir tu, però hi ha molts artistes que són famosos o les seves cançons són famoses pel Max Mix. També és veritat, això també és cert, això és un element que podríem parlar en successius programes, però ho has adelantat, però està molt bé que ho comentis. Sí, perquè hi ha cançons que surten allà que realment són més conegudes. Tinc entès que es van introduir al Max Mix, però que igual encara no s'havien publicat. Sí, hi havia un parell que encara no s'havien publicat i que realment és cert que es van fer més famoses incloses dins del Max Mix que no que la cançó per si sola, perquè la cançó va vendre 10.000, 15.000, 20.000 còpies, però clar, dintre del Max Mix va vendre quasi 1 milió. Per tant, el que va realment ajudar a la seva enorme difusió va ser el Max Mix, en aquest cas el Max Mix 2, parlem, no? Jo diria que hi ha artistes que després del Max Mix han actuat als festivals aquests internacionals gràcies a la fama que li va donar el Max Mix. Jo crec que és una cosa que s'ha de dir i s'ha de presumir una mica. Perquè va ser també una manera nova d'escoltar la música. Això ho ha comentat el Toni Peret en diverses entrevistes, ell ho comenta molt, jo ho comento poc, però aquesta vegada seré jo qui ho digui, que el Max Mix, en general, tant els meus com els d'ells, van aconseguir que la gent escoltés la música d'una altra manera, que en comptes d'escoltar tota una cançó, escoltés el suc, la part més important de la cançó, la part més potent de la cançó, de moltes enganxades. Va ser un nivell d'intensitat i de viure l'experiència musical amb una profunditat i una intensitat i un uau, i ara què t'ha fet, i ara l'altre fet, i ara passa això, ara mira quina mescla més guapa, i ara no sé què, i ara passa, i ara un cantó a l'altre a l'exterior, era una muntanya d'emocions escoltant el millor trosset de cada cançó. Inclús alguna vegada vau introduir parts que no hi havia a la versió original. També. Fèiem tota mena d'invents, tot el que se'ns passés pel cap per crear una experiència impactant a la persona que escoltava. Com jo dic sempre, eren focs artificials. Fèiem focs artificials amb la música. Hi ha molts DJs, com jo, que ens ha influenciat molt la nostra trajectòria i vida. Cosa de la que per mi és de la que estic més orgullós. Primera, per haver influenciat en la vida i haver estat font d'inspiració de tants grans professionals, gent que després han acabat sent grans professionals, com és el teu cas i com el cas de molts altres, i sobretot per, com jo dic sempre, haver portat l'alegria i la positivitat a través de la música a la vida de milions de persones. I com dic jo sempre... Personalment, tota la gent diu que el teu... Vale, sí, acaba. No, acabo ja. Dic que, i com a conclusió, i per més la part més important de tot, és res em podria haver fet més feliç. I és cert, és així. Què deies? Digue'm. Jo et deia que tots els que coneixen la teva trajectòria com a megamixer diuen que el millor megamix que has fet, i també considero que és veritat, és el Más Mix que Nunca. Suposo que t'ho diu molta gent, però jo el meu preferit és el Max Mix 2.
A mi, normalment me'n diuen 3. Me'n diuen o el Más Mix 2, o el Más Mix que Nunca, o el Isle of Megamixes del 2004. També. Que un dia també en parlarem, També. O sigui, però clar, és que un pare té uns quants fills. Quin és el seu preferit? Però a nivell tècnic potser és d'una manera, però a nivell romàntic, com a música, com a escoltar la música, doncs és el que jo t'he dit, per mi. Sí, amb el Más Mix 2 realment va ser molt especial. És molt bonic. Com anem de temps? Anem el que tu vulguis, Mike. Aquí manes tu. És que ens manca temps sempre. Sempre. Sí, necessitaríem. Digue'ls als de Lleida Televisió que et donguin 40 hores al dia. Sí. Serà qüestió... Un dia d'aquests els convida a un tallat i ho comentem una mica i ja està. Molt bé. Mike, com sempre... El divendres que ve, més sorpreses. Tenim una altra cosa que no la direm encara, perquè ja la tenim preparada. Sí. I et dono les gràcies a tu i a tots els que esteu aguantant aquest rotllo, perquè un rotllo tremendós. Un rotllo molt bo. És un bon rotllo, com sempre. Bon rotllo, segur, això seguríssim. Doncs gràcies per estar amb nosaltres, gràcies per veure'ns, per escoltar-nos, i el proper divendres més. Gràcies, Manel. Escolta'm, digue'm. Posem un bocinet ara del Max Mix 2. Home, i tant, va, sí. Aquest. Gràcies, Mike, adeu. Calma. My dream around my sweet desire. You are the elder moon that's in the sky. I see there is a glow on all the people. Yes, they know that I'm so deep in love. And every day I'm feeling very happy. Since you came I knew you were the one. I want our love to keep me going, baby. I close my eyes.
is crying when the children leave, entering the world with me. When the music plays in your fantasy, in the moonlight time, I remember the games of my life. Match Mix 2, com ja he dit abans, un dels meus discs preferits, que sempre el tinc aquí a mà.